Efectivament, a l'estiu hi sol haver-hi un reforç per assegurar que el personal pugui fer vacances i pugui en els llocs de costa atendre el creixement habitual que hi ha de demanda. Enguany, això si es suma, es fa més extensiu amb recursos perquè ens interessa molt que el personal pugui recuperar l'esforç que ha fet durant aquests mesos i també preveiem que en la propera tardor hivern haguem de fer front diguem-ne de manera molt intensiva, especialment des de l'atenció primària, no només a l'epidèmia de grip, que sabem que tindrem segur, sinó a una eventual epidèmia nova de coronavirus, que es mesclarà grip i coronavirus, i per tant segur que la intensitat de demanda sobre la primària creixerà molt. Llavors, ens interessa que el personal pugui estar actiu i prestant el servei a tot arreu, òbviament, només faltaria, però també que pugui dosificar-se bé i poder fer diguem-ne, un període de descans amb les millors condicions possibles. I aleshores això, hi hem sumat aquest any a més, la necessitat de que la primària segueixi tenint forta presència en les residències de gent gran i, per tant, hi ha un increment de recursos en relació a l'any passat per a poder atendre això, la major demanda en zones turístiques, el tema de les vacances i també, diguem-ne, tota la qüestió de l'atenció a les residències que comporta també un sobreesforç al que habitualment fa la primària. Per tant, la previsió inicial que teníem era d'aproximadament 2,7 milions d'euros abans de Covid i ara amb Covid altera una mica els nostres plans i finalment hi hem sumat 5 milions més i, per tant, el total de recursos que tindrà la primària a disposició serà 7,7 milions d'euros pel conjunt del territori. Vull destacar també, amb això, perquè hi ha hagut una certa polèmica darrerament en relació amb els diners destinats a la primària en comparació amb altres eventuals projectes que s'estan analitzant al departament i en el servei, que aquests 7,7 són els recursos addicionals que la primària disposarà en el període d'estiu, que és juny, juliol i agost. Són 3 mesos, però estem ja treballant perquè en el Consell de Direcció del mes de setembre del Servei Català de la Salut es pugui, diguem-ne, fer també una incorporació addicional de recursos pel període de setembre, octubre, novembre i desembre, per tant, d'aquí a final d'any. Hem de mirar d'anticipar-nos el màxim possible en aquesta propera tardor amb la disposició de recursos i de personal a disposició, perquè som tots molt conscients, tant els proveïdors com el servei com el departament, que la tardor que ve serà una tardor bastant diferent a les que hem viscut en els darrers anys i, per tant, és molt probable que aquest esforç de 7,7 es vegi incrementat de cara a la tardor hivern, encara és prematur dir la xifra, però no crec que siguin menys de 20 milions d'euros addicionals de cara a final d'any. Per tant, quedeu-vos una mica amb la xifra primera, que és concreta, que ara es distribuirà avui mateix, es comunica als proveïdors equip per equip quina és la quantia que li correspon per poder reforçar-se d'aquest 7,7, i el que estem fent és treballar ja també amb els mateixos proveïdors i en base als indicadors que tenim, quin serà el reforç que hem de fer de cara a l'hivern, i els primers números rondaran una xifra d'aproximadament uns 20 milions addicionals de cara a setembre, octubre, novembre i desembre. Els CAPs, sabeu que hi ha com dues tipologies, d'alguna manera, no? Bueno, en realitat n'hi ha una que són els centres d'assistència primària, que és la base de l'assistència presencial, i després dels CAPs depenen en alguns territoris més, en altres menys, el que coneixem com consultoris locals. I els CAPs, durant el que queda de mes de juny, s'acabaran obrint al 100%. Si hi ha algun CAP que, pel que sigui, no s'obre, serà per alguna qüestió arquitectònica o d'algun altre tipus, però la idea amb la que treballem els proveïdors és que tots els centres d'assistència primària puguin estar tots operatius en el conjunt del país. Els consultoris locals, com sabeu, durant l'epidèmia es van alterar pràcticament tots els horaris i un percentatge elevadíssim, no va arribar al 100%, però pràcticament van alterar els horaris o van no fer l'assistència presencial des de l'espai físic, que és el consultori, els metges el feien des del CAP o visita a domicili o telemàtica, però no amb visita física en els espais habilitats d'aquests consultoris. I en aquest segment de consultoris estem començant a obrir-los, especialment també per les zones on creix més la població, que és la part més turística, zones de costa o de muntanya, preveient que conforme es vagi fent la desescalada i pugui haver-hi més mobilitat de persones, doncs es puguin anar ocupant
i pugui haver-hi més demanda en aquests espais. I això arribarà probablement per sobre del 60% dels consultoris que s'aniran obrint durant el període d'estiu. I, per tant, també la idea és anar recuperant la normalitat amb la presència física dels sanitaris en els consultoris locals. Però ja sabeu que cada estiu hi ha una racionalització d'aquests espais per qüestions organitzatives i de vacances del personal i perquè realment també baixa molt l'afluència ciutadana en general en aquests centres que no són, diguem-ne, centres en general de destí turístic i enguany no serà diferent. Serà probablement això, com que passem d'haver-los tancat pràcticament tots a anar-los obrint, els obrirem d'una manera que garanteixi l'atenció a la ciutadania, garanteixi la seguretat també dels ciutadans i, òbviament, també dels professionals, i pensem que aproximadament un 60-65% s'acabaran obrint durant aquest mateix mes i el mes de juliol. Hola, bon dia. Bé, doncs, com en anys anteriors, ens semblava necessari que per l'estiu poguéssim elaborar una campanya que ajudés, diguem-ne, a reforçar la corresponsabilització, sobretot l'apoderament de la ciutadania, de que ha de tenir cura de la seva salut i, per tant, tenir en consideració les mesures de prevenció necessàries per evitar els efectes de l'increment de la calor, com poden ser doncs, tant els efectes de les onades de calor en persones més fràgils com els cops de calor en persones relativament joves que doncs, abusen de la sortida sota el sol en moment de màxima intensitat, com les de hidratar-se, etcètera, etcètera. Però aquest any, especialment, necessitàvem seguir reforçant que a pesar de que estiguem en un moment estival, a pesar que estiguem en un moment de menys rellevància de malalts de Covid, en realitat no podem baixar la guàrdia i, per tant, el que s'ha treballat és una campanya que posi molt en relleu les mesures de prevenció i de protecció necessàries a tenir en compte durant tot l'estiu, sigui on sigui les persones on s'estiguin relacionant. Doncs la campanya té una sèrie d'execucions més pensades en quines mesures de prevenció són necessàries tenir en compte en situacions socials, com pot ser doncs, en relació amb companys, amb amics, terrasses, etc. També aquelles mesures de prevenció per persones més grans o que tenen necessitats doncs, de tenir en consideració doncs, evitar al màxim possible l'increment de temperatures durant la calor i també posar molt en relleu la necessitat que davant de qualsevol símptoma o empitjorament de la seva salut ha de poder tenir accés al sistema sanitari de forma ràpida i, per tant, posar molt en relleu el canal del 61 com una forma ràpida de 24 hores al dia, 365 dies de l'any, puguin poder posar-se en contacte amb un professional sanitari per poder garantir una atenció sanitària necessària en tot moment i en qualsevol lloc de Catalunya, per suposat.